Salvem la platja de l'Auir. M'estime l'Auir. Revela't per l'Auir. M'estime l'Auir. Per l'Auir no necessitem més asfalt. Un espai únic que cal preservar, com diria Joan Pellicer. L'Auir és tan bonica. L'Auir és dels que som i els que vindran. L'Auir és teua, protegis-la. Salvem l'Auir. Disfrutem-lo. Ara i sempre. No a la codícia dels depredadors. Salvem l'Auir. Salvem l'Auir. Wir wollen l'Auir. Estimem l'Auir. Som els últims l'Auir. Save the Weir. Salvem l'Auir. M'agrada la platja de l'Auir. Estimem l'Auir. Salvem-la. A l'Auir hay que venir i deixar-la vivir. Per nostres fills i els nostres nets, Preservem l'Auir. No volem recordar-la. Volem tindre-la. No passaran. Entre tots salvarem l'Auir. L'Auir!